La qualitat democràtica moltes vegades vindrà marcada per la capacitat de participació de la gent en els processos que els afecten. Els directius públics tenen un paper molt important perquè, lògicament, ells han de creure en que això val la pena fer-ho i han de córrer el risc, per dir alguna cosa, no? de compartir poder amb la gent a l'hora de prendre decisions. Llavors, els directius que jo crec que vulguin acostar millor l'administració als canvis socials que s'estan produint, seran aquells que voldran córrer aquests riscos, no? I voldran experimentar, no? I tirar endavant processos que permetin reforçar, al final, el que és més important, no? Que seria la capacitat de l'administració de resoldre problemes, d'ajudar a resoldre problemes dels ciutadans. Realment la participació el que cal és creure-s'ho. I creure-s'ho vol dir ser conseqüent a l'hora de dissenyar un procés participatiu, doncs dissenyar-lo des d'un principi, tenir clar què, el com, el qui, el per què, i treballar-ho d'una manera internament amb els tècnics municipals, perquè si no hi ha un camí junts a recórrer tècnicament i políticament, doncs els processos no tiran endavant. La participació és real quan també els càrrecs directius es mullen, baixen a l'arena, donen la cara i transmeten que va de debò que els interessa aquell procés. No és una política que el directiu pugui delegar, és una part fonamental de la feina directiva, explicar la teva proposta, dialogar amb els actors socials i donar resposta. El qui governa ha de tenir clar on va, ha de tenir clar que ho ha de fer amb la gent i per tant ha de ser honest amb la gent i per tant coherent amb allò que predica i ha d'estar al costat de la gent i per tant ha de ser present en tot el procés de debat. La nostra política és inimaginable sense la participació ciutadana. El benefici que he tingut com a regidora és poder treballar colze a colze amb les entitats, amb la ciutadania de la meva ciutat. I per mi això, només això, aquest procés, no el resultat del procés, sinó tota la fase intermitja d'un procés de participació, és un procés d'aprenentatge constant, mutu i molt recomanable. El moment que comparteixes aquesta preocupació, aquest problema, i això ho sociabilitzes, en aquell moment és quan podem començar a construir una diagnosi junts i podem començar a construir un espai de confiança, perquè la participació és clarament una inversió. El que has sembrat en aquesta participació retorna i molt en la capacitat del directiu de poder fer coses i emprendre noves aventures o prendre noves decisions. Va més enllà de l'institucional. Que quan parlem de lideratge públic, volem dir aquesta capacitat col·lectiva d'intentar donar resposta a aquells problemes que col·lectivament tenim i buscant solucions compartides. L'enfoc de la Secretaria de Transparència i Govern Obert pel que fa a la participació ciutadana cal emmarcar-la dins les polítiques de govern obert. Els principals objectius i línia d'actuacions de la Secretaria, un és impulsar processos participatius en l'àmbit de la Generalitat. En segon lloc, el que estem intentant és que no només es facin polítiques de participació des de la Generalitat, sinó també des del món local. I per últim, estem renovant les nostres eines tecnològiques, el nostre portal, i hem optat per una programació de codi lliure perquè la ciutadania pugui participar no només presencialment, que pot ser el més important, sinó també digitalment amb canals electrònics. Nosaltres el que busquem és ciutadans informats que governin, que participin activament en la presa de decisions.